L'Ivan és un nen de 4 anys que fuig de casa al Moscou de principis dels anys 90. Buscant el seu propi lloc a la ciutat, acaba vivint durant dos anys amb una camada de gossos. El monòleg Ivan i els gossos, que ha passat aquest divendres per l'Àtrium, es basa en una història real. L'interpreta Pol López sota la direcció de Pau Carrió. La història és molt dramàtica i és molt dura, però d'alguna manera volia explicar la història d'un nen i per tant tornar a ser nens també una mica tant jo com el Pol, i com que també amb el Pol ens ho hem passat molt bé assajant i ha sigut un procés molt lliure i molt xulo. L'espectacle funciona des de fa un any, el secret que desperta emocions en el públic. És molt emocional per la gent. Vull dir, per mi ho era que quan vaig llegir el text en anglès fa dos anys i vaig pensar que el volia muntar, eh, és perquè em va emocionar molt, perquè hi ha moments en què em va commoure profundament i, vaig i necessitava compartir això amb el públic i el públic pel que sembla i per això l'espectacle està funcionant i ho agraïm terriblement. També s'emociona molt. Ivan i els gossos ha rebut aquest any el Premi de la Crítica Serra Serrador i també està nominada als Premis Butaca. Vols una mica de cola?